Hola, tochitotes. Arriba l'hora de la informació esportiva. Així, a Telesafor, comença Fem Esport. Avui, com cada dimarts, anem a parlar de tot el món del bàsquet a la nostra comarca. I és que tenim dos equips que encapçalen la informació del bàsquet d'este cap de setmana. Per una banda, la grandíssima victòria de l'Àngel Vision, Units pel Bàsquet Gandia, que ha posat ja peu i mig en la fase d'ascens, que esperem puga jugar-se en Gandia, ara li ho contem, i també l'altre dels protagonistes és el Xeraco Bàsquet Club, que este cap de setmana, amb la victòria número 20 en 20 partits, ha aconseguit ja de forma matemàtica ser equip de preferent, ha aconseguit l'ascens 6 victòries abans de final de temporada. De tot això parlem així, en Fem Esport. Comencem. I comencem parlant-los de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que este cap de setmana guanyava front a la seua bèstia negra, com se li sol dir, el nou bàsquet Paterna. Els d'Alejandro Mesa aconseguien una victòria per 75-57, com deien, front al Paterna, en un partit en el que li van donar de la seua pròpia medicina al conjunt paterner. És a dir, el primer i el segon quart, amb dos parcials espectaculars, van ser el que van marcar el ritme de l'encontre en un partit que, una vegada més, a nivell anotació, va estar marcat per el gran protagonisme, per una banda, del pívot Alejandro Vera, amb 18 punts, màxim anotador de l'Units pel Bàsquet Gandia, seguidament amb 17 punts de Javi Soler, un dels jugadors que està marcat també a ser molt important en el que resta de temporada. Partit important, victòria importantíssima per diversos factors. El primer i principal, perquè gràcies a aquesta victòria l'Units pel Bàsquet Gandia ja és, de forma virtual, no matemàtica, equip de fase d'ascens. És a dir, com sol dir-se, té peu i mig en la fase d'ascens per intentar lluitar per estar la pròxima temporada en Lliga Le Plata. Eixe és un dels grans factors que ha aconseguit des de cap de setmana, però un altre és aconseguir guanyar a un equip al que no havia aconseguit guanyar en tota la temporada. Després de 4 partits, per fi l'Units pel Bàsquet Gandia guanyava el nou bàsquet Paterna, i amb esta victòria el que aconseguix els jugadors d'Alejandro Mesa ha sigut poder o haver guanyat a completament tots els rivals als que s'ha enfrontat esta temporada el conjunt gandià, i per tant està més prop que mai de ser el líder a final de temporada d'este grup E de la Lliga EVA, en eixa segona fase que dona peu a la fase d'ascens. Anem a començar a sentir declaracions dels protagonistes, les que vam agafar justament a l'acabar l'encontre. Comencem amb l'entrenador, sentim Alejandro Mesa. Victoria importantísima, ¿no? Prácticamente se ha puesto pie y tres cuartos en esa fase de ascenso. Sí, este partido iba a marcar un poco para cualquiera de los dos equipos. El que ganara ya casi estaría clasificado, y en nuestro caso sí que es verdad que se nos pone de cara para conseguir el primer puesto. Pero yo lo estamos haciendo números, aún falta. Hay que ganar mínimo uno para clasificarse, dos si queremos pelear por la primera posición. La clave un poco ha estado, ¿no?, en conseguir anular a Carlos Cerdán, que ha sido la bestia negra en los partidos contra Unix Pel Basket, bueno, en general en la temporada, y defensivamente ser una auténtica bestia vosotros. Sí, la verdad es que hemos empezado un poco desconcentrados. Nos ha metido un par de penetraciones fáciles, nos hemos perdido en los cambios, le hemos sobremarcado demasiado con balón, que sabíamos que ahí era muy peligroso, pero luego ya hemos bajado un poco nuestro nivel de ansiedad, a lo mejor, que es lo que nos pasaba factura, y hemos cerrado mejor los espacios y ahí, pues, no ha encontrado situaciones claras de canasta. Le habéis dado, le comentaba también antes a alguno de los jugadores, le habéis dado de su jarabe, ¿no? El primer cuarto vuestro a nivel puntuación ha sido lo que suelen hacer ellos habitualmente. Sí, nosotros también estaba hablado durante toda la semana. En dos partidos nos han metido diferencias de 12-14 puntos, creo recordar, y ellos, sabiendo que nosotros, o sea, que ellos tienen un gran inicio, tenemos que estar muy concentrados para pararlo, y la verdad es que ha sido un poco la clave para luego mantener las distancias y tener el partido más cómodo.
prácticamente hemos visto un dominio total del partido a nivel marcador, a nivel también del juego. ¿Os esperabais de verdad que fuese un partido así, entre comillas, tan fácil? No, porque al final Paterna, los partidos que ha perdido, los que ha perdido, los que ha ganado, se han decidido en las últimas posesiones, quizá quitando el partido de ida en Benidorm, creo que jornada 3 o 4, que sí que perdió de bastante. Entonces, no era lo esperado, pero hemos hecho un buen trabajo, igual que contra los rivales de arriba aquí en casa, en esta segunda fase, y pues hemos conseguido un partido más cómodo, que la verdad nos viene bastante bien en cuanto a ánimo. Y ahora me imagino que, a pesar de que esté todo medio hecho, es importante no relajarse. No, exacto, lo acabamos de hablar en el vestuario. Nos quedan todavía uno mínimo para clasificarnos y dos, porque imagino que todo el mundo querrá ser primero. Mínimo dos. Vamos ahora a Alcantarilla. Bueno, de esos hay tres fuera de casa: Alcantarilla, Villarreal y Llíria. Entonces, vamos ahora allí, a Alcantarilla, que han perdido hoy contra Llíria, que será para ellos una final. Trabajaremos bien el partido para intentar sacarlo y seguir más tranquilos. Y la pregunta habitual, viendo el feudo de Gandía, cómo está ayudando a las victorias, vamos a hacer toda la fuerza del mundo, me imagino, para ser sede de esa fase de ascenso. Bueno, primero nos metamos, ¿vale? Ya sé que es un poco tópico, pero aún no estamos metidos matemáticamente, y luego eso ya es un poco trabajo de la directiva, que yo creo que están haciendo un grandísimo trabajo esta temporada y nada, si lo consideran oportuno y si ven que es viable, pues nosotros encantados de jugar en casa, nos da un plus, como habéis visto. La afición, unas palabras para ellos. ¿Qué decir de la afición, Marc? Cada partido casi te sorprenden más. Llevamos este año que ha ido increciendo, los partidos importantes han estado dándonos un apoyo incondicional, en los malos momentos se les ha notado todavía más, y solo tengo palabras de elogio y agradecimiento a ellos, a todos. Mil gracias, Alejandro Mesa. A vosotros. I li ho preguntàvem al propi Alejandro Mesa. Un dels grans factors de la victòria de l'Àngels Vision d'este cap de setmana és, sense dubte, haver anul·lat al gran jugador, possiblement el millor jugador de tota la lliga, com és Carlos Cerdán. Un jugador, Cerdán, el que porta de promig més de 22 punts per partit i més de 30 de valoració de mitja en tota esta segona fase. I front a l'Units pel Bàsquet Gandia va estar completament anul·lat, fins al punt de que la seva frustració el va provocar fer dos tècniques que el van deixar expulsat quasi al final del tercer quart, i va ajudar, sense dubte, a la victòria de l'Units pel Bàsquet Gandia. Anem amb més declaracions. Sentim ara el director d'orquestra, el base. Sentim a Joan Hernández. Bueno, estem ja amb Joan Hernández. Bueno, grandíssima victòria, importantíssima la d'avui. Sí, la veritat que a nivell de classificació era molt important. A més, era un equip en el que tenia moltes ganes, i la veritat que molt, molt contents i satisfets amb el resultat d'avui. Una de les claus, podríem dir, que ha sigut el aconseguir anul·lar a Cerdán fins al punt que ha estat expulsat al final per dos tècniques. Sí, bueno, al final ells tenen un equip molt curt, clarament tots sabem a lo que juguen, i bueno, pues ens hem enfocat ahir, el que hem treballat al llarg de la setmana així bé, i bueno, el resultat s'ha vist avui. Sou conscients de que pràcticament està de forma virtual aconseguida aquesta situació, estar en la fase d'ascens? Sí, bueno, jo crec que s'ha vist al començament del partit que teníem clara la importància que tenia el resultat d'avui. I bueno, sabem que ja està quasi fet, però encara queden setmanes, hem de continuar treballant. Ara estem bé i hem de continuar sent millors cada dia. És evident que Gandia és un lloc perfecte per a fer una fase d'ascens, perquè es demostra que quan jugueu en Gandia ho guanyeu pràcticament o completament tot. Aneu a fer força per aconseguir-ho, no? Encara que siga des de la part dels jugadors. Bueno, la veritat que seria increïble jugar en una fase així, en tota la gent, en tot el carinyo que sentim cada dia. I bueno, segur que el club també farà un esforç perquè siga així. Tu com t'has vist a nivell personal avui? Bueno, la veritat que he començat molt bé, amb molta confiança, amb molt de suport per part de la gent, com sempre. Bueno, la veritat que després, alguns problemes de faltes, pues no he pogut tindre la continuïtat que m'hauria agradat, però bueno, molt, molt content per com ha anat el partit, per el resultat final i bueno, per veure l'equip així de bé. Joan, mil gràcies. Moltes gràcies. També parlàvem amb un dels altres jugadors que va disputar este partit, i encara que el seu rol front al Paterna no va ser tan protagonista com en la resta d'encontres, també va ser clau en la gran victòria de l'Unis pel Bàsquet front al Paterna, recorden, 75-57, front al que era el segon classificat fins al moment en la competició. Sentim les paraules d'Unai Zamora.
Estem amb Unai Zamora. Bueno, partit importantíssim, victòria importantíssima, la d'avui. La veritat que sí, ningú mos esperava tindre este resultat contra Paterna, però crec que durant el llarg treball de la setmana i el scouting que he fet aquest partit han eixit els resultats. Una de les claus podria ser, no?, haver anul·lat tan bé com heu anul·lat a Cerdán fins al punt de que ha acabat expulsat amb dos tècniques. Jo crec que ha sigut un factor molt rellevant en aquest partit i hem estat entrenant molt. És un jugador que a part de fer els seus punts fa jugar molt a l'equip. Si tu pares ja tens un bon tros guanyat. Bueno, avui tu com t'has vist així, jugant contra el Paterna? Avui ha sigut espectacular per l'ambient i tot. Hi ha part d'aquests partits, cadascú té la seva feina i hi ha moltes feines que no estan reflejades en el número, però jo estic content, ara seguir treballant pel següent. Vos sentiu ja classificats per a la fase d'ascens? Mai tens que dir ja, però sabíem tots que este partit era tindre ja un peu i mig entre estar per els tres primers. Sinó que a seguir treballant, queden uns partits i n'hi ha que guanyar-los, si no, no serveix de res este treball. I la pregunta que li feia a Joan, aneu a fer força des de jugadors a la directiva per aconseguir la fase d'ascens en Gandia? Home, això pues clar, segur. Volem jugar així en casa, en tota l'afició, que jo crec que això seria un gran apoyo, la veritat. Pues Unai, mil gràcies. A tu, Marc. I esta gran victòria el que ha provocat és el que tenen a les seues pantalles, que l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia siga líder indiscutible d'esta segona fase de la Lliga EVA. 9 victòries i tan sols una derrota en 10 partits és el que porta a l'equip dirigit per Alejandro Mesa, a més de 7 victòries consecutives. Està a 2 dels 3 següents perseguidors. En segona posició, UCAM Múrcia, també Nou Bàsquet Paterna, el derrotat este cap de setmana, i el Refitel Bàsquet Giri aquest cap de setmana li guanyava al Club Bàsquet Jairis, a l'Ozono Global Jairis, que ja es posa en 5a posició. A partir d'ahir ja la resta dels equips amb ninguna opció de poder estar entre els 3 primers. La data curiosa és que este cap de setmana l'Units pel Bàsquet Gandia s'enfronta precisament a l'equip d'Alcantarilla, al Ozono Global Jairis, i d'aconseguir la victòria i tenen el planning setmanal, ja seria en aquest moment sí, matemàticament equip de fase d'ascens. Ahir van entrenar, avui fan el mateix, tornaran als entrenaments dijous i divendres i el dissabte a partir de les 6 de la vesprada en Alcantarilla, el municipi murcià, l'Units pel Bàsquet Gandia s'enfrontarà a l'Ozono Global Jairis en busca de certificar de forma matemàtica la seua presència en la fase d'ascens. I anem a analitzar ja la resta de resultats dels equips de la comarca de la Safor. En categoria autonòmica, 2 victòries per als 2 equips de la nostra comarca. El Club Bàsquet Oliva Carnes Oliva guanyava 53-71 al Casinos del Campello i ja és quart classificat l'equip Olivent amb 12 victòries i 9 derrotes. Estan molt ben encaminats per aconseguir lluitar per l'ascens, esperem que sí, a primera divisió nacional, els jugadors d'Òscar Roca. Per la seva banda, els d'Honor, el Club Bàsquet Tavernes també aconseguia una importantíssima victòria, 76-69 front al Sant Pedro de Moixent, i l'equip Bayer ja és l'equip número 11 en la taula classificatòria de categoria autonòmica amb 7 victòries i 14 derrotes. Però la grandíssima notícia arribava des de Xeraco, i és que el Xeraco Bàsquet Club de Germán Martín, l'equip Xeraquer, aconseguia la victòria que els certifica ja de forma matemàtica com a equip de preferent. L'equip Xeraquer, el conjunt de Xeraco, està en primera zonal i després de 2 temporades on en 2 anys, atents, sols han rebut una única derrota i va ser a principis de l'any passat, l'equip de Germán Tarín s'ha certificat amb 20 victòries consecutives, atents, 20 victòries consecutives, com el millor equip de primera zonal i ja té de forma matemàtica l'ascens a preferent. El proper partit, el dimecres de la setmana que ve, els de Germán Martín, el Xeraco, jugaran el proper partit a casa i de guanyar-lo ja serien també de forma matemàtica campions de Lliga. Esperem que així no siga. Ja en el bàsquet femení, contar-los que el Farmàcia del Passió 24 Hores, Units pel Bàsquet Gandia, guanyava 42-49 frontal Moixent i ja són segones classificades de preferent amb 8 victòries i 4 derrotes. Per la seva part, el Club Bàsquet Tavernes femení també aconseguia una grandíssima victòria, 70-32 frontal Guadassuar, i ja som quartes amb 7 victòries i 5 derrotes.
Fins així el programa dedicat al bàsquet de Fem Esport, amb aquestes dos grandíssimes alegries, la de l'Unix pel Bàsquet Gandia, que ja quasi té certificada la seva presència en la fase d'ascens, i la gran notícia que arriba des de Xeraco, amb el Xeraco Bàsquet Club com a ja equip de preferent la pròxima temporada, amb eixa ja de forma matemàtica aconseguit l'ascens a categoria preferent des de primera zonal, recorden, amb 20 victòries consecutives. Fins així, Fem Esport, demà tornem amb més informació esportiva, així a Telesafor. Fins demà.